Bon dia a tots. Comencem la convocatòria de sessió extraordinària del ple a petició d'una quarta part del número legal de membres de la corporació. Passem al punt 1. Ordre del dia. Dissolució de l'agrupació local de voluntaris de protecció civil. Qui va parlar? Té la paraula el portaveu del grup independents. Assabentar-me perquè el ple s'ha fet a les 12, s'ha fet a les 12 del matí i és motiu per el que no convoca l'alcalde. Sempre m'hauria de fer això. Pots repetir la pregunta? Estic preguntant-li el motiu per al qual l'alcalde s'ha oblidat o ha deixat passar els dies de convocar el ple com estableix la llei als 15 dies, com bé diu el secretari en la convocatòria del ple. Com bé estableix la llei, vostè sap que si no se convoca en 15 dies, se convoca el 10è dia següent a les 12 migdia. Per supost, quan no estic a favor d'aquest punt de l'ordre del dia, entenc que no devia convocar-la jo. M'ha limitat a la llei i ja està, simplement per això. No vaig a convocar un punt que no estic a favor, per supost. Bueno, pues jo crec que com a alcalde vostè falta el respecte a la corporació municipal en aquest aspecte, perquè vostè té l'obligació de fer el que la llei diu en aquest aspecte. Jo crec que també me podia oblidar o no oblidar-se vostè de cobrar el mes, i el cobra. I també podria l'oposició deixar-lo dins el jornal i té el jornal. Per tant, li torno a repetir, l'alcalde ha faltat el respecte a la corporació municipal, en aquest cas al grup municipal independent per Susana, i imagina que el PSOE al fer este gest, que la llei diu, per supost que ho diu, però vostè té que complir com a alcalde i ser alcalde conforme digui vostè el dia que prengué possessió que governar per tot el poble. Pareix que no governa per tot el poble, governa per vostè mateixa. I és el problema que tenim en Susana. I jo avui li demano la dimissió al respecte, prefereixo que fa vostè. Li demano formalment que dimittisca, perquè per mi, vostè ha fet una cosa molt greu en la democràcia. Ha fet una cosa molt greu a la democràcia. Passar-se, sí senyor, sí, per molt que va al cabet. I que queda constància que li demana la dimissió per això. Entre altres coses. Però sobretot d'això. Molt bé. Se té en compte la seva opinió. Aunque no compartís. ¿Alguna cosa més al respecte? De totes formes, voldria ampliar el motiu per al qual els independents hem demanat el pla este. Jo he fet un escrit ahir que fica ben clar. Des del dia 30 d'octubre de 2012 fins a la data d'avui, el grup municipal independent per Susana, així com el Partit Socialista, hem estat reclamant contínuament explicacions amb l'objectiu d'aclarir els motius del cessament del cap de Protecció Civil de Susana 15 dies abans de data assenyalada. En totes les ocasions que hem preguntat sobre el tema, ha arribat a demanar la convocatòria d'un ple monogràfic sobre aquesta qüestió. L'alcalde sempre ha mirat cap a l'altre costat, divagant en les contestacions. Des dels partits polítics de l'oposició mencionats en aquest escrit, li hem reclamat a l'alcalde arribar a un consens respecte a la situació provocada per ell mateix, que al nostre parer era innecessària i gratuïta. Vist que no hem tingut cap aproximació ni voluntat d'arribar a cap tipus de consens i vist que l'equip de govern, en minoria, no vol acceptar les condicions de majoria formada pel grup municipal independent per Susana, així com el PSC-PSOE, estimem oportú deixar sense efectes l'agrupació de protecció civil de Susana, així com el seu reglament de funcionament. I volem afegir que Susana, com a municipi inferior a 20.000 habitants, no té obligació de promoure i tindre cap agrupació de voluntaris de protecció civil baix la seva supervisió. També són sabedors que en cas d'emergències que pogueren sorgir a Sollana es podria signar un conveni amb l'Associació de Protecció Civil legalment constituïda i registrada en els pertinents estaments autonòmics i locals. Moltes gràcies. Té la paraula el portaveu del Socialista. Jo voldria llegir un article que vàrem publicar perquè conta cronològicament què és el que ha passat en el tema des que has començat. Tot començà la nit del 29 d'agost de 2012. Com en altres ocasions, el 112 ens havia comunicat la possibilitat de fortes pluges. En esta situació s'activa el dispositiu d'emergències.
L'alcalde és el coordinador dels efectius integrants del pla, que són regidors, policia local, protecció civil, sèquia real, sèquia de l'Horta, director del col·legi i tot el personal adscrit a l'Ajuntament. Aquest dia ni l'alcalde ni el cap de la policia local estaven al poble. Suposem va assumir la tasca de coordinador el senyor Estarelles. L'informe que posteriorment presenta el cap de Protecció Civil a l'Ajuntament deia: per al millor funcionament en cas d'emergències i perquè es puguen corregir els errors que s'han detectat en aquesta situació i amb la finalitat de poder evitar-los en properes gotes fredes, des de la Jefatura de Protecció Civil fent les següents observacions. És necessari que se seguisca el protocol d'actuació municipal davant risc d'inundacions, ja que està provocant des de fa anys, està aprovat des de fa anys i ha funcionat en altres ocasions d'emergència. També és imprescindible disposar del material i els vehicles assignats a Protecció Civil, ja que les nostres competències estan fora del casc urbà. Dins és competència de la policia local. És necessari disposar de vehicle per a poder desplaçar-se per a realitzar el servici amb els dispositius adequats per al bon funcionament. Aquest és l'informe que sembla no li agrada a l'alcalde. El 30 de setembre tornem a tindre un altre episodi de gota freda. El 31 d'octubre de 2012, registre d'eixida 1649, l'alcalde resol. Primero, disponer el cese como jefe de la agrupación local de voluntarios de protección civil del Ayuntamiento de Sollana y miembro de la misma a don José Antonio Magraner Martínez, con efectos del día 30 de octubre de 2012, debiendo entregar todo el material que se encuentra a su disposición al jefe de la policía local. El motivo exposat, mejorar el servicio y funcionamiento de la agrupación de voluntarios de protección civil. El día 2 de novembre, a les 20 hores, l'alcalde convoca la resta de voluntaris per informar de la destitució del senyor Magraner i comunicar l'elecció de nou cap. A l'oposició ens informa verbalment el senyor Magraner de la seva destitució. A aquesta reunió assistim el senyor Benito i jo. L'alcalde va acompanyar del senyor Belda i el senyor Estarelles, junt al cap de la policia local i un efectiu. Els motius exposats són la pèrdua de confiança en el senyor Magraner i ens comunica que convocarà una reunió de regidors. Per supost, li manifestem que la reunió haguera hagut de ser prèvia a la destitució i que ha comès un gran error. Eixa nit presentaren la seu de Protecció Civil i poc més que tractaren els voluntaris de lladres. El dia 5 de novembre de 2012, amb el registre d'eixida 4145, els 23 voluntaris de l'agrupació presenten la renúncia per estar en total desacord en la destitució del senyor Magraner. El dia 6 de novembre de 2012, els portaveus dels grups municipals independents per Sollana i PSOE sol·licitem la convocatòria d'un ple extraordinari per a tratar aquest tema. El senyor alcalde convoca el ple el dia 29 de novembre en l'únic punt de l'ordre del dia. Únic. Donar compte resolució número 445 de 2012 de 30 d'octubre, cessament del cap de Protecció Civil. Al ple instem a l'alcalde que rectifique. Considerem que ha pres una decisió precipitada. Després de més de 15 anys al front de l'agrupació treballant pel poble, no es mereix ser tractat d'aquesta manera. Li preguem que canvie d'actitud. L'alcalde es limita a informar-nos que s'ha obert un expedient per aclarir possibles irregularitats comeses pel senyor Magraner, sense aportar cap prova. Ens reitera que el nomenament del CAP és de la seva exclusiva competència. No entenem com mesos abans, en concret juny de 2012, l'alcalde presideix el ple per a celebrar el 15è aniversari de la constitució de l'agrupació de voluntaris de protecció civil. Si hi hagué intercanvi de plaques commemoratives i, com és normal, un clar reconeixement a la tasca realitzada desinteressadament per les 25 persones que formaven l'agrupació. Les mostres d'agraïment van ser manifestes i la relació de l'equip de govern amb el senyor Magraner semblava magnífica. Per a nosaltres no té cap sentit que 3 mesos després siga destituït, acompanyant aquesta decisió a un muntó d'insinuacions que han deteriorat la imatge i l'honorabilitat del senyor Magraner. Durant 15 anys, l'agrupació de voluntaris ha col·laborat amb totes les corporacions, de qualsevol color polític, i mai han tingut cap queixa. Tot el contrari, en cas d'emergències, han sigut un pilar, una ajuda inestimable per als governants que sense cap experiència han estat al front davant situacions de gota freda. Els que hem tingut aquesta responsabilitat ens han inspirat confiança, ens han donat seguretat, ens han aconsellat, abonats
per l'experiència que donen els anys de dedicació i han demostrat dominar temes que per a nosaltres eren desconeguts, sempre amb total respecte a l'autoritat. Una de les tasques més importants que tenen assignades és el control del nivell del Pontasco, ja que tots els desaigües del poble van a parar allí i és necessari evitar que queden coberts i no puguen evacuar l'aigua de pluja, provocant inundació en les zones més baixes de la població. També controlen els nivells de totes les séquies que passen per la localitat i estan en contacte amb els pobles del voltant per controlar l'aigua que pugui arribar d'altres llocs. Sempre han estat presents en els punts més sensibles a inundar-se, com és el polígon de la Folla, i col·laboren en la policia local a l'hora de posar tanques, control de trànsit i senyalització d'accidents, etc. A més d'estar presents en totes les activitats organitzades per l'Ajuntament i per les distintes entitats del poble. Econòmicament, el poble de Sollana s'estalvia uns 11.000 euros a l'any en hores de faena, però el que té un valor incalculable ha sigut l'orgull de rebre les felicitacions dels alcaldes agraint la col·laboració i el comportament en els actes en els que s'han pogut assistir. Per a nosaltres no té cap sentit que una persona pugui destruir el treball de 15 anys de dedicació sembrant dubtes sobre la honradesa de la persona que els dirigeix. No podem consentir que una decisió precipitada i irreflexiva tire al fem hores i hores de treball que han contribuït a donar experiència, fomentar la camaraderia, el respecte a les normes i a les institucions i que, per altra banda, ha augmentat l'autoestima de les persones que formen part de l'agrupació. No podem consentir que una decisió més pròpia de l'època de la dictadura aniquili en un moment el que ha costat tant crear. Si l'alcalde ha perdut la confiança en el cap de l'agrupació, els membres de l'agrupació també han perdut la confiança en el cap de l'Ajuntament. Ens ha defraudat a tots. Volem deixar molt clar que la nostra postura no ha tingut la finalitat de treure rendiment polític o desgast a l'equip de govern. Per la meva part és agraïment a l'ajuda que he rebut en els 4 anys al front de l'Ajuntament. No puc permetre que el seu treball caiga en l'oblit. Vista la nul·la voluntat de rectificar, el dia 2 de gener de 2013 optem per presentar al ple un nou reglament que Independència i PSOE tenim la majoria. El reglament és aprovat. El PP presenta al·legacions a l'aprovació, argumentar que el nou reglament vulnera les competències de l'alcaldia. Per majoria són desestimades. El 29 de juliol la Generalitat insta al ple a modificar o anul·lar el reglament. Vist que tot pot acabar en el jutjat, el 5 d'agost de 2013 tornem a sol·licitar que es convoqui un ple extraordinari per a dissoldre l'actual agrupació de voluntaris de protecció civil, donat que només estan obligats a tindre els municipis superior a 20.000 habitants. Considerem que no és necessari arribar al jutjat. Que quede molt clar que no tenim res en contra dels actuals membres de l'agrupació, tot el contrari. Pensem que no té escrúpols en desacreditar. Pensem que han sigut víctimes d'una situació creada totalment per l'alcalde, que no tolera que li porten la contrària, demostrant no tindre escrúpols en desacreditar i destruir qui l'incomoda. Donat que ja existeix una associació de voluntaris de protecció civil registrada a l'Ajuntament, l'alcalde pot comptar amb ells si vol. Com la resta d'associacions tindran total llibertat per inscriure els seus membres i elegir qui els representa. Cap polític podrà elegir a dit al seu president. Durant aquest temps no hem tingut problemes en l'agrupació. Ara, i per culpa de les persones que ens governen, hem hagut d'adoptar aquest posicionament. Encara estan a temps de rectificar. En cas contrari, assistirem a la dissolució i al final de 15 anys de col·laboració i dedicació al poble de Sollana per part de l'agrupació de voluntaris de protecció civil. Moltes gràcies, Lídia. Té la paraula el portaveu del bloc. Gràcies. Respecte a aquest tema, se sent bé? Respecte a aquest tema, considerem que ja s'ha arribat molt lluny. Creiem que s'han passat 3 pobles. Així els polítics, crec que la nostra feina és mirar... Se sent? Vale. És mirar i trobar solucions que beneficien al poble i no alentar els problemes que tenim els veïns en altres. Això definitivament s'ha convertit, aunque no ho diguem, en una lluita de partits. És una manera de castigar a l'equip de govern i és una manera legítima que té l'oposició, la que m'inclou jo, per supost, de crear un desgast en l'equip de govern. I com es deia abans, al igual... No se sent? Perdó. Al igual que vam dir en el seu dia que creiem
que els anteriors voluntaris de protecció civil no tenien ninguna culpa en l'actitud que en el seu temps va tindre l'alcalde, que en el seu temps ja la criticàrem i en una vegada n'hi ha prou, crec una o 10 les que facin falta. Tampoc creguem que les persones que actualment estan en l'agrupació tinguen cap culpa de tot el que està passant. Tots sabem personalment el que els han dit i el que es diuen en Facebook, Twitter i companyia. És vergonyós el poble de Sollana. I qualsevol persona que alente això no es mereix el respecte com a persona. M'és igual que siga polític, que siga ex o actual voluntari de protecció civil. Això és indigne de qualsevol persona. Que se diga voluntari i estiga parlant mal i desacreditant a altres persones que estan fent la funció que fins ara han fet ells. Igual d'un costat que d'altre, inclosos els polítics. També volem dir que no creiem que la dissolució d'una protecció civil pública, o més fins ara, al servei de l'Ajuntament siga una mesura que beneficie de cap manera al poble. Nosaltres estem perquè la protecció civil continua sent un servei públic on treballen tots i totes els que tinguen ganes de treballar per al seu poble. I ara la pregunta és, o és que així el que importa és qui mana, qui porta la vara? Aixina, se és bo o de l'altra manera no se és bo? Se fan els serveis millor depèn de que ho mane fulano o de que ho mane vengana? Aplegatge en aquest cas, una pregunta que deixem en l'aire, el bloc vol públicament agrair a tots els membres que han estat i que per diferent motiu s'ho han deixat en la protecció en l'agrupació de la protecció civil de Sollana, agrair la seva tasca, la seva feina que han fet en benefici del poble sense buscar cap benefici personal, que l'únic que han fet ha sigut, com ja els he dit abans, ahorrar, com bé ha dit la senyora Hervás, diners al poble, treballar per donar-nos seguretat en els actes on han patrocinat en el nostre poble, que és un poble que té alt risc de desgràcies naturals, les pantanars, riuades, en fi, barrancades, com bé ha dit la senyora Hervás allà en la folla que ven, que són periòdiques, agrair-los a tots els que han estat i que per diferents motius se n'han anat. Hi ha que recordar que a part d'ara, les persones que se n'han anat per una qüestió molt loable que ha sigut recolzar el seu cap, hi ha que apuntar que també hi ha altres persones que se n'han anat perquè no estaven d'acord en altres membres o en altres grups o en altres persones que n'hi havien a la protecció civil. Així el que compta és el que continua. I el bloc vol agrair públicament a d'aquestes 10 persones, que a mi me digueren que eren 12, que continuen actualment en l'agrupació civil, en l'agrupació de protecció civil de Sollana, que possiblement a condició de cada un que hem parlat se va dissoldre en este acte, voldria anomenar-la, si m'ho permet el senyor alcalde, perquè consten en acta que els actuals components, que sí que hi ha una protecció civil, una agrupació local de voluntaris, torno a repetir, de protecció civil de Sollana, composta per Jessica Senón Bernabé, Carles Costa Bru, Francisco Javier, Camarasa Santa Eufemia, José Miguel Costa Martínez, Marina González Jaray, Rosario Raga Beltrán, Rubén Colomer Alarcón, Liliana Raga, José Vicente Vila Beltrán, Immaculada Raga Beltrán, als que aprofite per felicitar-los per el temps que han estat treballant en contracorrent, en contra dels polítics que en més d'estar a l'altura de facilitar-los la feina, el que hem fet ha sigut ficar-los tots els entrebancs possibles i dir-los que si el bloc una vegada o altra té opció de canviar aquesta situació, el bloc tornarà en el seu recolzament a que se constituïsca de nou l'agrupació local de voluntaris de Sollana. I agrair-los el servei prestat, com els he dit abans, als que fins ara han composat l'agrupació local, els que se n'han anat i els que estan i els que per diferents motius han participat d'una manera o altra, poquet o durant molts anys en el d'això. I a més, també voldria que constarà en acta que faig responsable d'esta dissolució al Partit Socialista i als independents, que són els que han portat aquesta proposta, que jo crec que mai devia d'haver plegat així. Entenc que no se pot matar al malalt perquè tingui una malaltia contagiosa i ha que curar-lo, i ha que fer lo possible per salvar-lo. No el matem i hem acabat la malaltia. I així el que passa és que acabem en l'associació i ara què? Què passarà demà?
I jo només que dic això. I ja moltes gràcies i que disculpen si algú l'ofès en els meus comentaris. Per al·lusions, senyor alcalde. Acabem el torn. No, per al·lusió, perquè és que està dient coses que vostè és un sant. Bueno, doncs acabem el torn i després... Ah, bueno, al·lusions ¿quieres algo al·ludint a mi? Moltes gràcies, Vicent, de la teva intervenció. Passant la paraula al portaveu del Partit Popular. Vale. Moltes gràcies. Lo primer és donar les gràcies als voluntaris, tant que han estat que ja s'han donat de baixa com els que estan actualment, perquè l'agrupació la formen ells, no la forma l'Ajuntament, la formen els voluntaris, i són els que n'hi ha que donar-los les gràcies per la seva tant la feina que han fet anteriors anys com la que estan fent actualment, perquè l'agrupació ha estat treballant este any, aunque pareixerà que no, i ha estat fent els servicis molt bé, molt correctament, com se tindria de fer. No personalismes i sí agrupació. Simplement, aquesta agrupació que ha estat treballant igual són grups de voluntaris que depenen de l'Ajuntament com a agrupació i formen part del pla d'emergències que té l'Ajuntament. Dissoldre aquesta agrupació implicaria posar en perill el pla d'actuació de l'Ajuntament i posar en perill el poble de Sollana. Entonces, queda molt bonico que podem tirar mà, però vale, si tenim la ferramenta, per què la tenim de tirar? O sigui, l'agrupació existeix i està fent les coses bé. No entenc la posició, en aquest cas d'Independència i del PSOE, de voler-la eliminar. Aquest equip de govern, en aquest cas, va cessar al CAP. Una qüestió de falta de confiança. No ha expulsat a ningú, no ha expulsat a ningú un voluntari. Fer dissoldre l'agrupació vas a expulsar a 10 voluntaris. I n'hi ha 10, perquè peticions de més gent n'hi ha, però en 10, en aquest cap, la cap de protecció civil actual, entenia que els servicis se podien cobrir. Simplement és tornar a agrair sobretot als voluntaris actuals perquè rebent amenaces tant de polítics com de gent de carrera en aquest cas, han sigut pressionats i jo crec que manipulats i no entenen que desfent l'agrupació perjudiquen al poble, que és un interès general, i simplement per interessos particulars. Res més. Moltes gràcies, Tomàs. Per al·lusions, senyor alcalde. La paraula al senyor Benito. Bueno, anem a començar d'últim a primer. Primer que res, li dic mateix a l'alcalde. Quin polític ha amenaçat als actuals membres de protecció? Vull que m'es diga, perquè és greu, encara que i demana dimissió de següent. Deu mentir. Segona, hi ha constància en ple que així els independents, però almenys ho digueren independents, i queda constància que diguérem els 5 i els 25 m'importen. I me siguis important els 5, si són 10 hores, i els 25. Altra cosa, el problema no l'ha creat jo. Dic també al Sant Vicent. El problema no l'ha creat jo. El problema l'ha creat vostès, l'alcalde. Perquè hi ha moltes ocasions, en aquest cas l'alcalde suposa que pot destituir i nombrar, però se donen compte vostès que són minoria i no consulten res, entre altres coses, ni això, ni convocar plenos. Ni res, però almenys com a deferència, quan se pren aquesta decisió, com a mínim demanem, i el que demana sempre, i estem demanant des del dia 30 de novembre fins avui, com bé diu l'escrit nostre, que mos diga per què. L'expedient jo no l'ha vist, sí, ahir damunt la taula està. Ahí està, obri-la, però n'hi ha una conclusió real que diga, i si n'hi ha conclusió ho han dit 1000 voltes, porta o antiga portar-lo. Si és delit o és falta, on corresponga. Fins avui, res, sinó que ha dit una cosa al principi i després diu una altra. Després diu, falta confiança. Però tinc que escriure així, del senyor alcalde, que diu que hi ha altres coses. Les coses no les sé jo. I altra cosa, jo crec que ningú mai a la vida, ni els que estan, ni els que no estan ara, en la vida és a falta de respecte ni deixa de saludar, es saluda contínuament es saluda i es dic bon servici el que toca, per suposa que sí. Menys una cosa, qui se crea la protecció civil està dient l'alcalde en aquell entonces, casualment, estava jo, no vull desfer-la. Si realment vol que se continuï això, haver-se intentat a negociar, quan dic sempre, negociem. Jo no estic parlant de persones, estic parlant d'institució, estic parlant de protecció civil, no de persones.
les persones les diuen vostès, perquè diuen coses en premsa que jo no he dit. Com, per exemple, quan el cap de Protecció Civil actual, Jessica, està no sé què per independents, es diu el diari molt sofrit. I tinc que parlar jo amb la persona concretament per dir-li, jo això no ho diré tu, Jessica, perquè a més és família. I possiblement, entre les coses, això. I el tema de les que estan parlant així, de les històries de la faena o no deixar la faena, però qui està parlant de faenes? Així el senyor consejal del bloc està dient que els culpables som nosaltres independents, o el PSOE, per què? Soc culpable jo? Per què? Per què s'estén ell? Que diga rotundament, no estic d'acord. Hasta ara dit s'estén sempre, perquè com la majoria està així, s'estén. No, si té clares les coses, digue-les, no estic d'acord. Però que està amenaçant així als independents de que la culpa és de nosaltres, això? No, senyor. Tranquil·lament estem parlant perquè coneixem la llei, i vostè la llei se les coneix un muntó, senyor Vicente, se les coneix un muntó, i deu saber que Sollana no té per què tindre protecció civil, i si la té és perquè en aquell entonces, en l'any 1997, Joan Mito Alcalde proposà que es fera això, sense tindre que fer-se, i s'iniciar el procés. I fins avui, com ha dit Alicia, fins avui, fa un any, ha funcionat perfectament bé. Quan no funciona perfectament bé és quan l'alcalde pren la decisió sense comptar en ningú. I m'estranya molt que vostè, que sempre està demanant claretat, puntualitat, que informen, estigui tan content en que sense informar-lo de res se prenga la decisió, per molt que l'alcalde tinga el dret i l'obligació. És que m'estranya moltíssim això. M'estranya moltíssim que el bloc, que en tots els estaments que en pot parlar, es fa tabaco, així resulta que no, així resulta que l'alcalde ha obrat bé. Jo dic que no s'ha obrat bé, sinó que si ha obrat bé, però qui informe? Qui informe antes de prendre decisions? I és l'única raó que hi ha. I t'ho he repetit altra volta, I s'ho dic així clarament als que estan avui en dia de Protecció Civil, que estan actuant fins ara, que jo no tinc res contra ells, que Dios me libre, si puc dir la paraula eixa, que Dios me libre contra les persones jamás de los jamases. I el que me coneix sap que jo en la vida faré aquestes coses. Són vostès els que estan dient, induint a que som els malos, el que independent és el malo, és que el que no vol l'agrupació és independent, no, els independents volem protecció civil, i estem dient tot l'any, i no hi ha manera. Fins al final, prendrem decisió, perquè té que atendre vostès, té que atendre-ho tots. Com 4 volen imposar així, senyor Vicente, 4 volen imposar així, si no n'hi ha acuerdo, jo no he d'acceptar el que diuen 4, pues 6 sols, acabat, ja s'entrem a raonar, però que 4 m'imposen a mi, a 6 que tenen majoria, no, sentem-se, negociem, parlem, però no hi ha manera, per tant, si no hi ha acuerdo, 6 sol, però 6 sol a sabiendes de que n'hi ha protecció civil, a sabiendes que n'hi ha una associació legalment constituïda en València i així, si no, no ho faríem. Si no, ja fa temps que haurem pegat ja el carpetazo quan Déu mana. No hem aguantat un any, i hem estat un any, un dia rere l'altre, ficamos traves, el pleno no se convoca, se dirige un altre, este pleno que estem parlant avui, el dia 29 se sol·licita, però no se va fer, i no passa res, i després comissions que es demanen ja un pleno no perquè falta una firmeta, allarguem-ho, no allarguem-ho, i la voluntat nostra d'arreglar-ho sempre. El problema l'ha ficat sempre el que està governant, sempre ha buscat una cometa que falta, un punter que falta per ser legalment constituït o demanat un pleno. Alcalde, si hi ha voluntat de dir, quan sentem-se, igual que siga urgent, que siga pleno, però has ficar pleno urgente. Hòsties, podrem equidar i quan llevar l'urgente, però no hi ha voluntat, més llarg. Si sabíem al final, sabíem, però qui està buscant rentabilitat política? No jo. Ells, perquè jo no. Jo, si vostè mira, no li pareix bé a la gent, però ells ho fan llarguet. Faig mentir a vostè que el bloc no entenga com funciona el PP. Fan llarguet, perquè dir per així mentiretes, per així mentiretes, així el benefici, sempre la duda queda ahí, la duda. I tinc que anar jo a casa de les persones particulars a dir-los, jo, Juan, això no ho ha fet. Jo, Juan, això no ho ha dit. Perquè antes ja han dit que ho ha fet Juan. I m'ho han dit la persona, és que m'han dit que tu ho has dit. I m'ho han dit persones, no vull dir el nom. I són família. Que a mi no sabien que era família. I això és el problema, Vicente. No, voluntat fa que tinc, vull dir, protecció civil. Naturalment que sí. Ells i els demés. Què dius? Del 25.
Sí, és dir, també una cosa, jo també he faltat a saber de vostè, ha llegit 10, llegit el 24 que no he llegit, d'antes, els noms també. Ha llegit els 10 d'ara, que també, jo llegiria els 10 i els 24, que llegir-los també, home, perquè aquí m'agraïm els 24 també, noms i apellidos, si no queda evidència els 24 que no estaven antes. Ja, ho dic res més, ja. I per què no llegeix tots els voluntaris des que s'ha fundat? Home, per favor, està discriminant, vostè està discriminant. Anem al torn. Alicia vol dir alguna cosa respecte a això? Sí, a veure. En octubre del 2012, el motiu de cessar el CAP és millorar el servei. Se suposa que ja anava mal. Quan tu vols millorar alguna cosa és perquè no estàs content en conforme funciona. I en canvi, en juny del 2012, 4 mesos abans, se dona una placa dient que són meravellosos i estupendos. Per a nosaltres això no té cap sentit. Així s'ha adoptat una decisió precipitada i irreflexiva, perquè segurament si l'equip de govern haguera valorat el que podia passar després no l'haguera pres. Segurament el senyor alcalde el que haguera tingut, encara que haguera tingut majoria absoluta, una decisió d'aquesta envergadura que suposa una agrupació de 25 persones que són d'estricta col·laboració amb l'Ajuntament, una decisió d'aquesta envergadura l'haguera tingut que consultar en tots. En tots. I segurament entre tots hagueren buscat una solució. Però no se compta en res i automàticament el que se fa és desacreditar l'honorabilitat d'una persona. I la faena que han fet durant 15 anys. I estem dient, no tenim res en contra ni en els d'ara ni en els d'antes, però en la vida se pensava amb ningú que se polititzaria de la manera que s'ha polititzat. Jo soc membre de la banda de música i espero continuar elegint el meu president o presidenta de la societat musical de la mateixa manera que vull que elegir al cap de llista o al cap de llista del meu partit, i espero que vostè, que és democràtic, també voldrà que en el seu partit s'elegisca de les coses democràticament. Pues mira per a on una decisió irreflexiva i precipitada provocarà que siga més democràtica l'associació, totalment aparta i totalment desvinculada de la política. Ells elegiran qui volen ser els seus membres, qui perteneixerà a la seva agrupació i qui serà el cap de Protecció Civil. I la confiança és recíproca, se guanya. I no és exclusivament que tu te guanyes la meva confiança. En aquest cas l'alcalde està obligat a guanyar-se la confiança des de més i el cap de Protecció Civil a guanyar-se la de l'alcalde. És el 50%. I en aquest cas, si vol comptar en els que estan, tindrà que guanyar-se la confiança també. Nosaltres no esperàvem això, perquè portem reiterant en tots els plenos que se rectifique, que no s'arribi a lo que s'ha arribat. No s'ha volgut, doncs així ho tenim. Gràcies, Alicia. Vicent, vol añadir alguna cosa al respecte? Lo que sí que volia dir és que sí que compta el que he preguntat jo, l'última pregunta que he hagut. El dia de demà, la pregunta era, importa qui porta la vara? Moltíssim. Així pareix ser que el que importa principalment és qui porta la vara. No sé per quin motiu, a mi m'és igual. Jo entenia que els voluntaris estaven per servir al conjunt del poble i no fer la faena més o menys ben feta depenent del que estiguera dirigint-la uns o altres. Però això és una opció de cada un. Jo, contestant-li al senyor Juan, jo tinc molt clar quina és la meva faena, sí. La meva faena és fiscalitzar i opositar, portar endavant el que considera que anava en el meu programa electoral i anar resolent en la meva modèstia, de la meva modèstia, de la manera més convenient els problemes que vagin sorgint. Jo no sóc el poder executiu. El poder executiu el té el senyor alcalde i en aquest cas no n'hi ha comissió de govern. Entonces, exclusivament el senyor alcalde. Sé que el meu és consultiu, el meu és portar així les coses per debatir-les i que indudablement sóc uno de 11 regidors. Sé les meves limitacions, però sé que la meva obligació és procurar
sobretot el benestar del conjunt, a la meva manera entenc, dels ciutadans del meu poble, evitar l'enfrontament, evitar i per supost fer política del meu partit. Això està més que l'aigua. Això, com ja els he dit en alguna ocasió, això s'ha convertit en un circ en el que hem participat molt activament tots els partits polítics del poble. Tots direm que no hem vingut a treure res que polítiques, de veres, que jo ho he fet això des del fons del cor i no volia que passara, és de veres. Resultat, vostès van a dissoldre una associació, me referís que ara en aquest moment als independents, vostès van a fer una agrupació, vostès van a dissoldre una agrupació que està en actiu fa més de 15 anys, composta per 10 persones i que recorde que no me les inventa jo. Aquestes persones són les que costen, per no ficar-ne 12, en l'assegurança que se va traure, l'últim segur que se va repassar per les festes locals. Per tant, aquestes persones, ni 24 ni 33, les 10 persones que he llegit, són les que n'hi ha ara en l'Associació de Protecció Civil de Sollana. No me n'he inventat cap, ni n'he anomenat 3 o 4 més per fer-ho més gros. I això són justetatges que n'hi ha d'alta en la fulla del seguro que qualsevol de vostès, i suposa que qualsevol ciutadà, pot consultar. Independentment, com ja he dit abans, l'agraïment a tots els que han prestat el servei al poble, siga en qui vaig estar de cap, me dona igual. Segon costat, i jo voldria contestar-li a la senyora Hervás que, a veure, tot el que me conta és de veres, però sabem que el càrrec de confiança el nomena i el decreta l'alcaldia. Com li vaig dir en el teu temps, senyora Hervás, que està molt clar que en són 6, canviem a l'alcalde. Prenguem la decisió bona, canviem a l'alcalde. En són 7 a l'oposició. El bloc, com va dir en el seu temps i repeteix ara, no se va oposar a una moció de censura que preparen vostès. Encapçalar perquè creguen més convenient de vostès. No se va oposar. Però el que no volem, com ja hem dit abans, repetint un poc el mateix, és que se canvi l'atac directe i legítim a la direcció política del poble per un, perdona l'expressió no és l'adequat, per un mangoneo per baix-mà, pal·liar-ho ben liat, a veure si al final es desempalla torrat i deixa que entretrepar. Jo, per la nostra part, no és això. I quizá l'expressió que he dit jo ara del mangoneo no l'adequa tampoc, per lo que hi demane disculpes antes de que m'ho diga vostè. I vull dir-li una cosa. La diferència entre agrupació i associació és que l'agrupació serà tot lo democràtica que vostè vulgui, serà menys democràtica, però resulta que l'agrupació se basa a un reglament d'àmbit superior al nostre, que nosaltres l'hem modificat per adequar-lo a Sollana, en el que obliga a les persones que participen, perquè estem parlant de seguretat ciutadana, estem parlant de benestar de les persones i la seva seguretat. Per tant, no es pot deixar en mans de privades, de que si l'associació ara puc anar però no puc anar però sí que vaig, però com resulta que no puc veure l'alcalde, doncs ho farem més malament o no anirem. Nosaltres estem en contra de privatitzar tots els sistemes, tots els òrgans que afecten a la seguretat ciutadana i al benestar social. I vostès estan privatitzant la seguretat social. Van a ficar una associació que serà com la de la música. Vol dir vostè, si el que vulgui vindrà a tocar i el que no vulgui no vindrà a tocar. Mentre en vinguen 5 a tocar, n'hi ha orquestra, no? És el que vol dir. Per tant, jo el que vull dir és això. De principi estem en contra al sistema de suspendre l'agrupació de Sollana, indudablement. Però per altre costat estem encara més en contra de que s'hi privatitzi. I això és privatitzar-la. És donar l'opció que ara té per llei l'Ajuntament d'organitzar-ho per mig de la policia local i directament des de l'alcaldia a dir ara n'hi ha una associació que col·laborarà en la que els seus membres tenen molta més experiència que els actuals, això no es puc dir que no, però que al final del cuento una associació fa el que creu que té que fer la seva directiva i punto, i això és així. I ja li dic, no és la meva opinió, és la realitat. I aquesta associació se basarà en el reglament aprovat per la Generalitat Valenciana o en el seu propi d'això? No ho sé. Com no ho sé, preferís que la direcció la porta a l'alcaldia, com que no parle. Per favor, el públic està parlant de no interrompiu. Parle la meva opinió política. I la meva opinió política és que això és privatitzar un servei que presta l'Ajuntament. I simplement això.
i no estic d'acord en que se privatitzi res. Igual com vostès estan d'acord en dissoldre una associació que porta 15 anys treballant per això han presentat una moció de censura, jo estic en contra de la moció de censura i dissoldre l'agrupació. Vaig a concluir, Juan Andrés. I gràcies i disculpeu. Bueno, jo tinc que contestar-li perquè no és que diguin, és que és barbaritats. Passa la paraula al portaveu del Partit Popular. Una és l'altra. Primer, la proposta de dissolució està firmada, no? Qui la firma? Joan Benito, representant independents, Alicia Herbàs i Joan Roda. Qui són els responsables entonces de la proposta de dissolució de l'agrupació? Partits independents, vostè en representació, Partit Socialista de Sollana en la vostra... Entonces, això ho deixen clar. No diguen que no és a proposta vostra, és a proposta vostra. Vale? Segon, l'agrupació va ser premiada i seguirem premiant-la perquè els servicis estan fent-ho bé. Qui ha dit que l'agrupació d'un mes a un altre no ha fet el servici bé? I seguirem premiant-la. Entén? No. A veure, nosaltres, a veure, que no podem millorar? Tindrem de quedar-se estancats? Tindrem d'anar darrere? Segon, i després ja el tercer punt, i ja me vaig a callar perquè hi rebatissin. Són incoherents. En el mateix discurs d'un i de l'altre diuen que sí que volem l'agrupació de protecció civil, però no la volem l'agrupació de protecció civil. Entonces, estan seguint incoherents en el mateix discurs. Vostès diran el que voldran i voldran defendre, però estan defendent una incoherència. Res més. Moltes gràcies, senyor Tomàs. Bueno, ¿sabes? Puedes desconectarle un poquet. Tendré que contestar pelo menos, ¿no? ¿O no? ¿Me dices qué pasa yo? Por favor. Bueno, obliguen a un turno de dos paraules, però de dos turnos. Anem a fer este últim breu, perquè no podem estar així tot el dia. Claro. ¿Vale? Està clar que el debat no vaig a tallar-lo, però no estem així 2 hores. No. D'acord? Té la paraula, senyor Benito. Sí, jo contestaré breument, és dir, he dit barbaritats, perdona per la paraula barbaritats, però que ha dit coses que no són veritat, no és privat. És dir, la Creu Roja no és privat. Creu Roja està fent un servici, és una ONG que abans perteneixia a l'estament, depenia, i avui en dia la Societat de Protecció Civil no té un reglament privat, sinó que la Generalitat, mateix que ens diu el que ens diu a nosaltres de que no estableix l'article, és el mateix. I a més, la mateixa associació està a la mateixa administració, és a dir, tot el mateix. I el que passa és que canvia, és a dir, no depèn directament de l'Ajuntament, sinó que la gestió se la fan ells. Això una. En quant a de les persones, estic cansat de dir-ho, jo no estic en contra de ningú, ni molt menys. Ni de servicis, si acaso sabran vostès que estan en contra de servicis, jo no, si està tot bé perfectament no toca res. I si canvia, se canvia, que ho ha dit, estic cansat de dir-ho, se canvia, però que ho sapien per almenys que fer un canvi, perquè si tinguem majoria absoluta, doncs jo podia patalejar i tragar, perquè és majoria absoluta, però minoria tindré no a patalejar, sinó a exigir, com a mínim. I si no me demostren vostès que no estem en un règim democràtic, estem en un règim que no és que no és el que jo vull. Per tant, és dir, en la vida, jo porto molts anys en política, he tingut tanta merma d'informació de cos a cos com aquesta volta. Cos com me referís, comissions. En la vida, i més si porta anys en política, no tinc informació res. Comença el curs escolar, comença. Donen beques, que es donen. Què fa això? Es donen, perquè la llei, com per decret puc fer-ho, el senyor alcalde, el senyor Vicente, com per decret puc fer-ho, doncs va per decret. Demà vull que escoltar jo a la senyora Oltra i al senyor William Baldoví que anarà així, avui s'opinen igual que vostè en el tema este de que parla el govern. Vull que avui s'opinen igual que vostè, perquè pareix ser que tot bé. No, Benito, no s'ha iniciat el tema i concluïm. Tot bé. Per tant, és dir, el protecció civil ho tinc caríssim i ho torno a repetir i estic davant, s'aprecia i s'estime com vull que estimi i apreci els altres. Tan perfecte com sempre. I puc anar a la cara en cara i en la vida m'amaga de ningú, ni d'un ni d'altre, de dir-los les coses. A uns, a altres. És que són amics meus, és que es conec. És que es tinc, es paren ells, els vaig anar en contra d'ells. Entonces, que estan fent en contra són ells. Ficar en contra de vostès. No, jo no vaig en contra de vostès, que sant. Faltaria més, el que vull que estiguin tots. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Benito. Alicia, vols dir alguna més? Sí. Siga breu, per favor. Molt breu, vaig a ser molt breu. En el tema de la moció de censura, si tantes ganes té de la moció de censura, presente-la i a lo millor nosaltres li firmem algo, però presente-la vostè, adelante, si és que és l'únic que la comenta.
Segona, el que siga privat o no... L'Associació de Voluntaris de Protecció Civil no és privat, és una associació. I totes les associacions depenen del compromís, de la voluntat. Fins ara, l'agrupació de voluntaris de protecció civil, m'imagine, fins avui, és que estaven i és que estan. Tenen un compromís en el poble. I aquest compromís en el poble no significa que es tingues que juzgar, que es tingues que sancionar si venen o no venen, perquè fins ara no havíem arribat, en la vida s'havia arribat a això. Les persones assumeixen compromisos. De la mateixa manera que en la banda de música, quan tenim un compromís de concert o de tocar, te deixes altres coses i vas. I no cobres. És un compromís. I això és el compromís que han adquirit les persones que han decidit pertànyer a una agrupació o a una associació. Dona exactament igual. I en el tema de que funcionava mal Protecció Civil, com podien saber com funcionava Protecció Civil si no estagueren al front en les gotes fredes? No han estat. Protecció Civil, el seu anterior responsable era el senyor Martí Martínez. Després, el senyor alcalde ha estat al front, el senyor Gaspar, en glòria estiga, podria saber el que n'hi havia, i en tot cas jo, però a vostès no els dona temps. No els dona temps a saber què fer en Protecció Civil. Si la primera gota freda a la que es fa enfront, en seguida s'enfaden. Si tot ha vingut en el primer moment que es posen al front de fer la seva faena la primera vegada, i no estaven. Vostès no estaven aquest dia. Com poden valorar la faena de Protecció Civil? Si fins ara, a hores d'avui, les comportes en l'hora que les tinguin que posar en marxa no funcionaran, necessitaran una grua per posar-les en marxa. Crec, tornem a reiterar, que va ser una decisió precipitada i reflexiva, perquè si en aquell moment ens hagueren dit este senyor m'ha faltat el respecte, el cap de Protecció Civil li ha faltat el respecte al senyor alcalde, que estic suposant-ho, no sé si era això, segurament nosaltres haverem assentat i haverem fet rectificar al senyor Martí, al senyor Magraner, i li haverem dit, senyor Magraner, això que ha fet no està clar, perquè vostè li mereix un respecte, o entre tots haverem buscat una solució discreta i entre tota la corporació. Però no, han anat per lliure i damunt. Reiterades ocasions, rectifique, tornen a rectificar, això no va bé, i vostès RQR. I ha portat aquesta conseqüència. Sense ningú problema tenim en assumir que nosaltres som responsables de la dissolució de l'agrupació. Sí, perquè també posarem la primera pedra a que siga l'última vegada que una decisió irreflexiva trenque una associació com esta. S'ha acabat. Serà l'últim que l'Ajuntament podrà fer. Per lo menos podrà fer en els... Sí, ja acaba. Per lo menos tindrà competència en el personal a qui li se paga. Però els que no se paga, no. D'acord. Volia dir alguna cosa, senyor Vicent? Gràcies, senyor alcalde. Jo seré breu i aprofitant el torn, només que seré concís en 3 o 4 temes. No cal rèplica perquè a cada un hem exposat el nostre temps. Jo només que dic una cosa. Mirant com ho tenen vostès de clar, senyors independents, entre vostè, senyor Benito, d'alcalde, i arregla el poble, que sí n'hi ha molt que fer. Molt que fer, carrers abandonats, terme, jardins, les agrupacions, ja hem vist com està feta l'associació i l'agrupació de protecció civil, entre vostè, que té experiència i mos arreglarà el poble. És l'únic que puc aconsellar per el bé de vostè i per el bé del poble de Sollana. En quant a la senyora Hervás, li dic que jo no tindria, per mi seria un orgull, sense ningú problema representar, seria per mi un orgull representar al poble de Sollana. Per a mi seria un orgull, intentaria fer-ho el millor possible, però sé quines són les meves limitacions. Vostès dos tenen la majoria absoluta, representen la majoria absoluta dels sollaners i jo represento el 10%. El dia que el 10% dels sollaners facin falta per prendre decisions cabals a Sollana, indudablement anirem on fos falta. A la moció de censura, que si fa falta demanar la tercera república sense ningú problema. Gràcies, senyor alcalde. Moltes gràcies, Vicent. Per favor, un poc de respecte a les paraules del portaveu del bloc. Simplement dos cosetes. Nosaltres no hem dit mai que han fet un mal servici, l'ha dit vostè. Nosaltres, no. Han dit millorar. Millorar han dit que està mal, no. Vostè ho ha dit. 4 mesos abans es premiaren a l'agrupació.
Estem parlant de l'agrupació i vostès estan parlant d'un fet, d'una cessió del càrrec de confiança. Són dues coses diferents. L'agrupació és l'agrupació i no té de ser personalista. Això és una cosa. I un incís que volia dir. S'estan arreplegant firmes perquè n'hi ha gent que se vol que mantinga l'agrupació. I s'estan arreplegant firmes per al poble. Entonces, tinguem en compte això. Bueno, jo vos ho dic simplement i ja està. Si vostè és demagògia el que vol fer, faig-la. Ja està. No. Estan arreplegant firmes i vostè sap perfectament el que és. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Tomàs. Bueno, jo per concluir, simplement no vull entrar en este debat perquè crec que això és ja más de lo mismo. Al final, la meva col·laboració la tindrà el blog, si de mi també depèn tornar a crear l'agrupació. Tinc a la meva mà per aquest cas, no sé si serà d'un any o de 10. Si estic jo o algú dels companys que estan així, farem el possible per tornar-la. Després, sols faré una reflexió als partits polítics que estan presentant aquesta dissolució de l'agrupació local. El dia 15 d'octubre van hi haver una assemblea per crear una associació de protecció civil en el poble i la destitució va ser el dia 30. No vull dir res més, vostès sabran el per què, potser saben més que jo. I quan tu dius però i per què, per mi té poca credibilitat. I l'agrupació està unida a un pla d'emergències, com bé diu el senyor Vicent, i al final el responsable de les emergències és l'alcalde. Vostès volen imposar una associació per dalt d'una agrupació que, bueno, no vaig a dir la meva resposta, però suposa que ja se la imaginen, no? Per la qual pense que anem a dissoldre una agrupació de protecció civil en perjuí de tots els veïns de Sollana, sigui l'alcalde jo o sigui qui sigui l'alcalde. I res més que dir, agrair als voluntaris que han estat mentre està jo d'alcalde, els que estan ara i els que han estat antes, aunque no s'ho pleguen, agrair-los sobretot als que estan ara, perquè com bé ha dit Tomàs, han sigut coaccionats, amenaçats i objectiu totes aquestes festes, per la qual no vaig tindre la paraula ja. Sí, i costarà, no, està gravant, no patija. Entenc que no són les formes de treballar ni són les formes de solucionar les persones. Agrair-vos a estos 10 que ha dit Vicent, no vaig anomenar-vos un o un perquè no tingués el llistat, però sé qui sou, la feina que heu fet per al poble i per supost seguirem luchant per mantenir l'ocupació de la forma que sigui. Moltes gràcies. Passem a la votació. Independents? PSOE? En contra? Partit Popular? En contra? Per tant, queda aprovat el primer punt. Passem al segon punt. Pronunciació sobre el requeriment de la Conselleria de Presidència, Direcció General de l'Administració Local. N'hi ha que votar-lo. Vota a favor de dissoldre, bueno, d'anul·lar el reglament? Sí, a favor d'anul·lar el reglament. Vicent? Al respecte del reglament? Que ja, bueno, això ja ho debatirem en un pleno. Si n'hi ha una cosa, vaig anul·lar un reglament, vaig a votar en contra, o sigui, a favor d'anul·lar un reglament que el tinc recorrit per 3 o 4 instàncies, en el que el ple s'ha pronunciat. No s'ha pronunciat, s'ha quedat sobre la taula. Sí, el ple se queda sobre la taula l'altre dia. El ple no s'ha pronunciat sobre el tema sobre les al·legacions que se feren. Entonces ara parlem, és que no ho he llegit jo saber, de pronunciació sobre el requeriment de la Conselleria de Presidència, Direcció General d'Administració Local. No me diu si dissolc o no dissolc, és que... A veure, Vicent, el reglament que presenta en aquest cas Independents se va aprovar per ple i Conselleria de Presidència va requerir que se modificaren uns punts per els quals se tenien que manifestar. O era o modificar-los o anul·lar-los. Entenem que n'hi ha que anul·lar-lo per la nostra part, perquè no té sentit un reglament si no n'hi ha agrupació. El requeriment en concret... El reglament no se cenyeix a la legalitat. El requeriment en concret dia o anul·lar-lo o modificar-lo. O modificar este projecte. Entonces ara lo que estem votant és anul·lar aquest reglament que tenia Sollana per evitar... Deixar-lo sense efecte
No. O si el deixem en efecte n'hi ha que modificar-lo. No, anem a veure. No, és que si no l'anul·lem és d'entendre que en un temps els que han presentat els recursos poden presentar un contenciós a l'Ajuntament de Sollana que ens va costar diners. Per supost, però aleshores, no va passar de que ja han votat... Aleshores anem a veure si s'anul·la és per no anar a un possible contenciós. Correcte. D'acord? No, si... No, si jo el que vigui és el que me fica el paper, a mi no m'han facilitat. Fica així, Mos requereix, en virtud de lo dispuesto en el artículo 75 de la Ley 7/1985 del 2 de abril, reguladora de las bases de régimen local, y 156 de la Ley 8/2010 del 23 de junio de régimen local de la Comunidad Valenciana, al Ayuntamiento de Sollana para que anule o en su caso modifique el reglamento municipal de la agrupación local de voluntarios de protección civil, aprobado por acuerdo plenario el 20 de junio de 2013, por no ajustarse al bloque de la legalidad expuesto en el presente requerimiento. Per tant, o se anula, se vota, així estem votant l'anul·lació, no la modificació ara. Així la proposta és l'anul·lació. O s'anula, o en el cas també la puc modificar, però estem votant l'anul·lació. Així me queda clar perquè a mi en ningú punt de l'ordre del dia fica l'anul·lació. Correcte. Fica la pronunciació sobre el requeriment de la Conselleria de Presidència. És el punt que en este cas li ho he fet llegir i jo tan tonto no soc per no saber el que ficava. És el punt que s'ha presentat. Si hi ha algun dels meus companys polítics que ho duda, li diré que tan tonto no soc, que normalment sol veure les coses antes de vindre així. El que sí que volia és que hi haguera una aclaració completa pel públic, perquè saber al públic que queda que este és el 5è ple que li costa a l'Ajuntament de Sollana de fer la punyeta en la protecció civil i li costa més diners els plens que s'han creat per la protecció civil que la faena que fa gratis en un any la protecció civil, perquè ho saben els ciutadans. Concluïga en límites al punt de l'ordre. D'acord en què s'anul·la. Tomàs? Per tant, queda anul·lat i s'alça la sessió. Moltes gràcies per l'assistència.